Jo us parlaré de la gràfica i tipogràfica aplicada en espais corporatius. Aquesta ja és una de les 20? El primer que veurem és un hotel que hi ha a Passeig de Gràcia, que treballa amb lletres modernistes, dissenyats per majúscula, on la seva senyalètica dels espais està feta amb il·lustració. Fixeu-vos en tota una sèrie d'il·lustracions fetes en línia. Els diferents passadissos són temàtics i n'hi ha un amb el tema del viatge, treball de línia de tipo, i un amb el tema de l'art, modernisme, surrealisme, amb el mateix tipus d'il·lustració. El següent espai que veiem és la Biblioteca de Roses, amb el lema de la A a la Z. Hi ha una sèrie de gegantografies aplicades a tots els espais, definint de la A a la B. Depenent de l'espai, treballa amb tipo, o depenent de l'espai, treballa més cal·ligràficament. Sobretot la zona de nens, que treballa amb cal·ligrafia aplicada en vinil en els vidres, o alguna il·lustració, contraposat amb la senyalètica identificativa al directori, amb una tipografia com la DIN. El següent és la mateixa biblioteca, però és un espai que està dedicat als ordinadors, on s'aplica amb el símbol de la roba, amb el cursor de l'ordinador, aplicat en els mateixos altells, i per exemple aquí veieu l'ascensor amb aquesta mateixa senyalètica, amb aquesta fletxa, donant la idea de baixar i pujar. Això és el Dana Center, que és un museu de la ciència de Londres, on es treballa tota una sèrie de reflexions que van sobre la ciència, aplicats als sofans, a parets, ja ho veureu, entre parets i terres, això, apareixen tipografies. Fixeu-vos, això és la façana de vidre, on hi ha tota una sèrie de missatges, tant per dins com per fora, aplicats en vinil, en vermell, en negre, perquè puguis reflexionar. També trobarem missatges aplicats en taules, que és el que veurem ara, amb tot unes paraules més grans, més petites, amb diferents jerarquies, en un espai de descans o de reflexió com pot ser la biblioteca del museu. El següent espai és un gimnàs, Duet Esports, on ja apareix gràfica aplicada junt amb senyalètica. Fixeu-vos a diferents aplicacions de pictogrames, de les papereres o bé dels lavabos. Tot és il·lustració jugat amb la seva gràfica cromàtica. Fixeu-vos, això són els vestidors de dones, d'homes, i lligat amb aquesta gamma cromàtica. També veiem, això és el Museu del Disseny de Londres, on es va fer una exposició de Zaya Ergonomics Real Design i feia referència a l'ergonomia de dissenys productes industrials i la seva utilització. Hi havia els espais amb groc i amb il·lustracions en aquests plafons i es va dissenyar una tipografia corporativa de l'espai treballada amb fletxes direccionals. Tot era direccional, amb el sentit d'aquesta direcció i aquesta informació. Això són els mateixos tríptics.
Això que veieu és una empresa que es diu Anixis Bagels, que és una empresa de bolleria, de pa, on es va fer una prospopeia dels diferents productes, es feia una personificació del dònut, de diferents productes que tenen, fent il·lustracions i aplicant-ho a les parets, a les bosses, packagings i tot en consonància. Això el que veieu és la Policlínica Cata, a Xina, treballa en un espai totalment pur i blanc i l'únic punt de color que hi ha és la senyalètica aplicada a les parets i als terres. Si us fixeu és aquest vermell, que és un material especial perquè amb la fricció no es faci malbé a l'hora de trepitjar. Això és vist des de dalt, una vista des de dalt. I bueno, és simplement això, tipografia amb aquests caràcters i senyalització. El següent espai és Basat al Gilbí, que és una agència publicitària de Madrid. A dalt teniu la recepció, on li van fer una gràfica identificativa d'il·lustració, una il·lustració divertida, que identifica passadís, a la dreta, a dalt, senyalètica al lavabo, o fins i tot en qualsevol espai per senyalitzar les diferents sales. Això és el mateix menjador de l'agència, que es van fer una il·lustració, els de topogràfic, eren els que ho van fer, i feien una sèrie de vinils enganxats a parets i a vidres per identificar el menjador. El mateix menjador tenia una paret, que ara veurem la imatge, que és una il·lustració d'un superpop, que és tot un mural que fa joc amb les làmperes, amb les cadires i joc també amb els vinils aplicats a les altres parets. Tenen com unes semicircunferències com de detall. Tots juguen al mateix color. I l'últim espai que veiem és un espai efímer, que el veieu a la dreta a baix, que és com una caixa, que és una ratera, es va fer per Casa Decó i era una escola bressol. Es fa paral·lelisme amb el que serà els ratolins i els nens i es transforma l'espai en una ratera amb aquests forats blancs que representa el formatge i l'interior està aplicat tant els mobles, la taula, mostrador amb aquests forats, fins i tot l'estanteria, fer referència al flautista d'Hamelin i l'aplicació de les parets amb textos del flautista d'Hamelin i els terres amb aquests ratolins. I ja està, ja ho tenim.